I preocupació. Quan ja falta menys d'un mes per l'eclipsi, els oftalmòlegs demanen que es doni més informació a la població sobre com s'ha de mirar, sobretot a la zona de la Costa Daurada, on habitualment hi ha molts turistes. Alerten que no fer servir ulleres homologades pot causar ferides permanents als ulls. Mònica Mas. Des de l'Institut Català de la Retina, el doctor Arturo Ruiz, cap del Departament de Còrnia, creu que hi haurà molts turistes de pas que no sabran res sobre l'eclipsi i cal informar-los perquè no pateixin danys als ulls. Són declaracions a Catalunya Ràdio. S'hauria de fer alguna campanya de publicitat, no informant sobre aquest perill, inclús facilitant-la en diversos idiomes, no? I adreçar-los a un centre òptic o centre de referència proper perquè s'informin. El doctor Ruiz ens dona recomanacions i recorda que el moment més crític és quan la lluna encara no ha tapat el sol. Fer pauses. Quan està 15 minuts abans, cada 5 minuts vas mirant, sempre amb les ulleres, i un cop arribis a l'eclipsi total, o quasi arribis, a punt d'arribar, te les poses i com que són uns segons o minuts, doncs ja el pots veure tranquil·lament. Mònica Mas, pel Matí de Catalunya Ràdio.